Bon dia, soc en Xavier Puigredon, president dels Xapatolls i bé, la valoració que tenim d'aquesta cursa d'avui, el Campionat de Catalunya de Clubs, és molt positiva, a part de que hem tingut un dia excel·lent de temperatura i temps. Crec que hem aplegat una bona quantitat de clubs, 73, i que tothom ha estat molt a gust aquí, amb l'organització, amb tota la logística que hem tingut. Agrair a totes les entitats que han fet possible que poguéssim realitzar aquí la prova, a la Federació Catalana, a la Diputació de Lleida, l'Ajuntament de Mollerussa i a tots els voluntaris que fan possible que puguem muntar un campionat de Catalunya. Molt agraït. Adeu. Bé, doncs molt contents nosaltres de poder acollir aquest campionat de Catalunya per equips de cross aquí al recinte del Parc de la Serra, perquè a nosaltres ens agrada molt poder ser referents a nivell esportiu, i ara penso que avui mateix han aconseguit més de 1.100 persones a nivell federat competint aquí a Mollerussa. Per nosaltres ens aporta valor, ens posiciona a nivell esportiu i també posa de manifest que tenim un club que és el Xapatolls, que és capaç d'organitzar això i moltes coses més. Coincidint també amb el 44 Cross Memorial Cullerer, penso que Mollerussa avui es vesteix d'atletisme, es vesteix, diguem-ne, de natura, es vesteix al final d'esport, de salut, que és el que nosaltres com a ciutat volem ser-ne també referents. Bé, acaba d'acabar-se aquest campionat de Catalunya per clubs. Un any més, és un campionat que dona molta vida perquè hi ha molta participació. Són molts els clubs de catalans que avui se situen aquí a Mollerussa. S'ha convertit Mollerussa aquest centre de Catalunya avui en l'àmbit del cross. L'organització ha sigut perfecta. Vull agrair moltíssim a totes les persones de Mollerussa que hi han participat, la quantitat de voluntaris que ho han fet, també l'Ajuntament de Mollerussa per també fer aquest esforç en poder estar aquí amb nosaltres. I bé, i tots els guanyadors, guanyadores i participants, doncs també la meva felicitació per com s'ha desenvolupat tota aquesta competició. Bé, d'aquí han sortit uns quants clubs que d'aquí 15 dies estan a Tapuerca, el Campionat d'Espanya de Cross per Clubs. És una fita també molt important i s'ha vist avui aquí la lluita i la motivació i la il·lusió per participar-hi. Pensem doncs que ha sigut un gran cross, volem que el cross es mantingui viu a Catalunya, tot i que és una especialitat que a vegades costa una miqueta. Penso que fan falta crossos com aquest per tornar a animar als nois i les noies, als homes i les dones, perquè vulguin continuar fent aquesta tasca. Moltes gràcies i esperem que l'any que ve tingui l'èxit que aquest.